Benvingudes i benvinguts, vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, doctora Maria Corominas, president de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut, doctor Jaume Guillamet, professor doctor Albert Moncosí, degà de la Facultat de Ciències Socials, professora Josepa Cucó, vicerrector i vicerrectores, degans i deganes, i director de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, no m'olvide, membres de l'equip deganal de la Facultat de Ciències Socials, membres també de la secció de Filosofia i Ciències Socials, que com molt ben dia han vingut així a acollir al nou membre, autoritats acadèmiques i socials, companyes i companys, amigues i amics. Molt bona vesprada. Com a rectora de la Universitat de València, és un honor per a mi donar la benvinguda i acollir a casa nostra a tan honorable institució com és l'Institut d'Estudis Catalans, Acadèmia de Llengua Catalana, far de la nostra cultura comú. Ho faig ara més com a presidenta de la xarxa Vives d'Universitats, eina al servei de la Unió i de la coordinació de les universitats de parla i cultura catalana en la regió Pirineus-Mediterrània. I és encara més especial poder fer-ho a aquesta aula magna de l'edifici històric de la nau de la Universitat de València, edifici fundacional de la nostra universitat que obre les seues portes en 1499 en aquesta edificació de l'arquitecte renaixentista Pere Comte al més pur estil mediterrani català. És, per tant, un honor i una majúscula satisfacció fer-ho com a rectora i companya del professor Moncosí. Estimat Albert, enhorabona per aquesta nova fita en la teua dilatada i consolidada trajectòria. Com bé sap el professor Moncosí, acostuma a fer valdre la importància d'una universitat pensada en termes d'excel·lència docent i investigadora, impacte i transferència de coneixement, però també com una institució connectada amb la societat, una universitat pública amb missió social. Una connexió, uns nexes que són possibles en gran mesura gràcies a la tasca i a la dedicació d'actius de la nostra comunitat universitària, com és el professor Moncosí, qui compatibilitza l'ardua i dedicada responsabilitat de ser degà de la nostra Facultat de Ciències Socials, amb una trajectòria personal i professional que avui sostenen i avalen el seu ingrés com a membre numerari de la secció de Filosofia i de Ciències Socials. I dono l'enhorabona també a l'Institut per comptar des d'ara amb el professor Albert Moncosí, un acreditat membre de la comunitat universitària de la nostra universitat, la Universitat de València, i un reconegut expert en les matèries que són d'interès a l'Institut i a la ciutadania, des de la identitat i la nació a la convivència multicultural i les fronteres culturals, tot impregnat per un irrenunciable compromís per la nostra llengua i per la nostra tradició. Em congratulo, per tant, de poder celebrar avui també, amb la meva presència, la germanor i l'autonomia de Sales a Guardamar i de Fraga a Maó i l'Alguer, en pro de la recerca científica i l'aproximació multidisciplinària a la cultura catalana. És fonamental concebre la ciència i la cultura, el coneixement i el progrés moral i intel·lectual de la humanitat com a parts d'un mateix objectiu, perquè si tant el manifest per la cultura científica i tecnològica aprovat per l'Institut el 2016, cal reafirmar-se en la idea que, tal com cita literalment, la ciència és la causa de la diferent comprensió de l'espècie humana, de la natura, del nostre planeta i de l'univers. No prestar suficient atenció al paper de la ciència i la tecnologia impedeix la comprensió de la història de la humanitat. Té un gran valor que una institució nascuda de la voluntat de viure, conservar i conrear una cultura comú mire sempre a la ciència i mire sempre a les universitats. I la nostra universitat i jo com a rectora sentim l'orgull de comptar amb una comunitat universitària de prestigi i repercussió social que fa inqüestionable la seva presència en espais d'alta cultura com l'Institut. Des de l'antic rector Ramon Lapiedra,
el reconegut Joan Francesc Mira, passant per les professores Josepa Cucó i Carmen Agulló, així presents avui, que ens acompanyen. Així com tants altres que, si anomenara un a un, necessàriament cauria en omissions i faria una llista interminable. I més concretament a espais com la secció de Filosofia i Ciències Socials, que compta amb membres de la nostra comunitat, com són Josepa Cucó, Joan Francesc Mira, Josep Vicent Boira, també ens acompanya, Francesca Segura, Vicent Rosselló i ara el professor Moncusí. Professora Cucó, un plaer també compartir aquest magnífic escenari amb tu, com a membre de la comunitat universitària de la Universitat de València i com a dona i com a referent i experta com poques sobre processos de transformació urbana i dinàmiques a la societat tradicional valenciana. Temàtiques que connecten directament amb la intervenció del professor Moncusí. Etnicitats i sociabilitats, claus per comprendre els mons contemporanis a partir de l'enfocament etnogràfic d'un lloc, els Orriols, València. I en quant a la presentació del professor Moncusí, estic segura que gaudirem d'una intervenció brillant, de gran interès i que serà enormement estimulant, ja que cal remarcar, es tracta d'un investigador de reconegut prestigi i un gestor acadèmic consolidat a la nostra universitat. De fet, l'àmbit sobre el qual va il·lustrar-nos en la seva ponència pot acreditar un altíssim grau de coneixement mitjançant publicacions d'impacte que han estudiat com pocs els barris, la perifèria urbana, la convivència als barris, l'element multicultural, la immigració, el nacionalisme, les comunitats imaginades, que diria Benedict Anderson, i en definitiva, temàtiques d'un interès acadèmic, intel·lectual, social i humà inqüestionables. Així, per no estendre'm en excés i restar temps a les intervencions protagonistes d'aquest acte, vull finalitzar destacant i lloant la teua incorporació, Albert, a aquesta llista de notables personalitats que duen el nom de la Universitat de València molt més enllà dels nostres campus. Em congratulo també perquè dugues a terme aquesta important i emotiva tasca, a més, amb un discurs orientat a l'estudi de la teua terra, de la nostra terra, València, i elements de tanta rellevància com la identitat, les relacions interpersonals i la vivència de barri, passant el focus en un lloc amb tant alt interès i singularitat com és el barri Els Orriols. Enhorabona, Albert, enhorabona per aquesta incorporació, és merescuda, i és per a mi una satisfacció acompanyar-te en aquest acte. A continuació, té la paraula el president de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut, professor Jaume Guillamet. Per favor, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, rectora, per aquesta acollida tan càlida que hem tingut a la universitat. Moltes gràcies per tot el que has dit de la relació entre la universitat i l'institut, de les persones d'aquesta universitat que formen part. Això m'estalvia de fer altres comentaris. Em sumo totalment a les teves consideracions sobre el paper de l'institut en la comunitat catalanoparlant i en la relació amb la Universitat de València. En tot cas, primer que res havia de donar les gràcies, en tot cas saludo a tots els assistents, autoritats, membres de l'Institut d'Estudis Catalans i públic en general. Estem fent un any valencià des de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Què vull dir amb això? Vull dir que durant aquest curs, del qual estem només a la meitat i que estem ara fent una mica el pas de l'Equador o del Rubicón, segons quina metàfora agafem, hem tingut un altre professor, Ernest García, un professor d'aquesta universitat, també en una de les sessions plenàries de l'Institut, fent una conferència. Josep Vicent Boira ens va presentar l'exposició que avui ens ha mostrat i ens ha guiat en un ple, crec que era exactament la setmana abans de la seva inauguració. No cal dir que la figura de Manuel Sánchez Guarner és una figura molt estimada per nosaltres, va ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans i alguns de nosaltres vam tenir el goig de tractar-lo personalment. Aquest any 22 hem celebrat i encara
fem una cua de celebració demà. Hem celebrat l'any fuster amb molt d'interès, compartint doncs, les iniciatives valencianes en aquest sentit, també des de l'Institut, i demà, com deia, demà a la tarda visitarem la Casa Fuster Sueca com una forma de completar la nostra celebració d'aquest any fuster, de Joan Fuster, que va ser també membre de l'Institut. Vam ser aquí no fa gaires dies, bé, devia ser ja, era el novembre, crec, presentant una obra de la nostra secció, Les mutacions socials de la Covid, coordinada per Andreu Domingo, que ens acompanya a la taula, secretari de la secció, i per Mercè Barceló, i a la qual van participar també doncs, diversos membres d'aquesta universitat, aquí presents. De manera que aquest és un any valencià per nosaltres que diguem-ne, es corona amb aquesta sessió d'avui i la visita demà. I vull fer notar que un esforç que estem fent des de l'Institut és fer-nos presents fora del Principat de Catalunya. Fer-nos presents, estrenyen les relacions, això ho vàrem fer l'any passat amb la Universitat de les Illes Balears, aprofitant precisament un acte com aquest d'avui, la lectura del discurs de recepció de Bernat Sureda en aquest cas. En aquell cas no hi vam poder anar tots perquè estàvem en aquella fase encara incerta de la pandèmia i tot i que teníem previst fer una excursió general com la d'avui, finalment hi vam anar només els membres del Consell de Govern. De manera que, insisteixo, moltes gràcies, estem molt contents de ser aquí. I aquest acte té una... Perdó, i encara hi ha una cosa important que volia subratllar de la relació entre l'Institut d'Estudis Catalans i la Universitat de València, és que la Societat Catalana de Geografia, presidida per Rafael Jiménez Capdevila, han celebrat aquest matí una delegació de la societat, han celebrat aquest matí una trobada amb el Departament de Geografia d'aquesta universitat de cara a establir una col·laboració científica i acadèmica que ja existia en el terreny personal, en molts casos, naturalment, però que és voluntat d'aquesta Societat Catalana de Geografia, que és una societat escrita a l'Institut, i en tot cas faré una breu informació sobre això, doncs de fer un pas endavant. I per tant, quan vam saber doncs, la iniciativa, vam estar molt contents i ens va semblar que contribuïa a aquest esforç. No, vull fer notar només l'Institut d'Estudis Catalans com a acadèmia catalana, a part de la secció lingüística, que és la més coneguda, té quatre seccions més, una de ciència i tecnologia, una de ciències biològiques, una d'història i arqueologia, o històrica arqueològica, és un nom fundador de l'any 1907, i ara crida una mica l'atenció, però és la nostra tradició, i la secció de filosofia i ciències socials, que comprèn aquestes disciplines. Llavors, l'Institut té 27 societats filials. Les 27 societats filials estan escrites a les diferents seccions, i la Societat Catalana de Geografia és una de les que està escrites. Què vol dir tot això? Vol dir que a través de les societats filials hi ha una capil·laritat, per dir-ho així, en la societat i la cultura dels nostres països de llengua catalana molt potent, perquè hi ha 9.000 socis, hi ha 9.000 persones del Principat, del País Valencià, de les Illes, etc. I, per tant, volia fer notat el paper també d'aquestes societats. L'acte té un format molt senzill. L'Albert Moncusí ja fa 2 anys que és membre de l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, va ser el primer membre que va ser votat en exercici del nostre equip de govern, que això vam accedir al govern de la secció el juny de 2020, en plena pandèmia. La primera foto va ser amb mascareta i vam fer sessions per Zoom durant molt de temps, fins al passat setembre que vam començar a fer les sessions duals. Per tant, l'Albert Moncusí va ser votat i vam trigar a veure'l en persona, perquè tot era a través de la pantalleta. I l'Albert Moncusí aquests 2 anys podríem dir que ens ha sorprès allò que no coneixem. Clar, no ens coneixíem personalment i no sabíem la seva capacitat d'entrega, de participació. Per tant, el seu nivell va participar en el llibre de les mutacions socials de la Covid, per exemple, que va presentar la FAI. Per tant, la incorporació de l'Albert Moncusí ens ha causat una gran satisfacció i un gran enriquiment. I aleshores, és costum que al cap d'uns mesos, al cap d'un temps, no hi ha cap obligació fixada, els nous membres facin el discurs de recepció. I això és el que fem avui. De manera que l'acte és un acte que té un format molt senzill. Albert Moncusí, quan el cridem, pujarà al faristol, llegirà la seva... Perdó, farà el seu discurs de recepció. Dic farà perquè el discurs és més llarg del que ell dirà. El discurs està imprès,
l'han pogut tenir abans d'entrar a la sala, els que no l'hagin pogut tenir el podran tenir a la sortida, ell farà el seu discurs i després és costum que un membre de la secció, triat pel propi autor del discurs, faci la resposta. I en aquest cas la resposta la farà Josep Cucó. De manera que ara deuen ser les 7 i 5 o... Ui, no, ja són... Bé, tal i fa. En tot cas, jo crec que a les 8 serem fora. I aquest acte acaba, aquests actes, que són actes oberts a tots els amics, a tothom que vol assistir-hi, acaba després amb un moment de companyonia, de celebració, val? De brindis que podrem fer a fora, al claustre. De manera que, doctor Albert Moncusí, sisplau. Rectora magnífica, estimada mare i mestre, benvolgudes i benvolguts, il·lustríssims i il·lustríssimes president i equip de govern i col·legues de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans, molts dels quals heu vingut de lluny, així a València. També, estimades i estimats membres de l'equip de govern de la Universitat de València, de la Facultat de Ciències Socials també, estimades i estimats companys i companyes del Departament i de la Facultat, deganes i degans i director d'escola d'altres facultats i d'altres centres, veïnes i veïns dels Orriols, que esteu per ahir, bona vesprada, amigues i amics, estimada família, és per mi un honor fer avui el discurs d'ingrés a la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'IEC i fer-lo en aquest espai i en la vostra companyia. Moltes gràcies per haver vingut i gràcies també per les paraules que heu tingut abans tan amables. Permeteu-me un agraïment particular a Josep Cucó, que em va proposar com a membre de la institució i que ha acceptat de fer avui rèplica d'aquest discurs. Moltes gràcies. Fa més de 100 anys, els primers treballs d'antropologia social i cultural cercaven el coneixement de la humanitat en termes universals a partir de l'estudi de grups particulars no occidentals. Avui la disciplina ha canviat molt, però podem reconèixer-hi dues qüestions presents aleshores, que són les que he decidit treballar o presentar en aquest discurs. La primera són les etnicitats. La intenció holística dels primers estudis antropològics donava poc peu a especialitzacions, però l'etnicitat estava present d'alguna manera en la particularitat cultural que representaven les comunitats no occidentals que en constituïen objecte aleshores per excel·lència. El folclore, que és una disciplina que caminava molt al costat de l'antropologia en aquell moment, per la seva banda, aplicava el qualificatiu ètnic a les essències del nosaltres de qui feia les recerques. De ben principi, doncs, podem reconèixer una preocupació per qüestions identitàries o, si més no, la seva influència. Amb tot, per trobar l'etnicitat com a camp d'estudi antropològic hem d'anar als treballs etnogràfics de l'Escola de Chicago que als anys 20 del segle passat exploraven les relacions i les representacions socials d'immigrants d'origen europeu i de persones afroamericanes a la ciutat i el seu context. Sabem també que l'antropologia dels grups ètnics pròpiament dita comença a l'Escola de Manchester. Des d'aleshores s'ha anat consolidant l'etnicitat com un camp d'estudi, un camp on hi ha hagut debat entre corrents instrumentalistes, primordialistes i constructivistes que glossen els manuals de la temàtica específics. La qüestió ha estat aclarir fins a quin punt les afiliacions i les lleialtats ètniques responen a interessos i a posicions circumstancials en un context en què són útils a determinats actors, si constitueixen representacions culturals d'un substrat psicobiològic profund o si responen a situacions d'interacció que fan o no significatives les categoritzacions i les identificacions ètniques. Aquesta darrera formulació, que podríem anomenar que és la constructivista, presenta l'etnicitat, parafrasejant a Brubaker, en termes de categories pràctiques, esquemes cognitius, marcs discursius, rutines organitzatives, formes institucionals, projectes polítics i esdeveniments contingents. Són al capdavall una realitat plural que es construeixen social i culturalment i que s'aplica en relacions socials. Aquesta proposta constructivista és la que millor afronta la naturalesa dinàmica i canviant de la realitat social i al mateix temps fa possible prestar atenció a formulacions reificadores, és a dir, formulacions segons les quals les coses tenen una naturalesa que no té res a veure amb les construccions humanes,
normalment vinculades a la religió i a la naturalesa, a la biològica, alguna cosa que algú ha fet que no són humans. Deia, a formulacions reificadores d'ancestralitat per part dels subjectes socials i els estereotips, expectatives i reaccions emocionals que les acompanyen. Al capdavall, doncs, l'etnicitat consistiria en el procés de construcció i reproducció de categories col·lectives que responen a certa noció d'ascendència biològica i a determinats trets culturals. Un procés que passa, com apunta Richard Jenkins, per la categorització, és a dir, adscriure els altres a unes categories, o per la identificació, que és reconèixer-se un mateix en unes categories. La segona qüestió que he decidit tractar en aquest discurs són les sociabilitats, que amb Josep Acucó podem definir com una esfera de relació entre subjectes i com el conjunt de relacions continuades que constitueixen contextos quotidians de negociació. Estava present també en els primers treballs antropològics, tot i no la citaven com a tal, però estava present d'alguna manera en l'entramat relacional i organitzatiu dels contextos comunitaris en què es desenvolupaven. La gent s'interessava per relacions, per vincles, que és el que al final, capdavall, li posem aquest nom, les sociabilitats. Què fan aquestes sociabilitats? Doncs fonamenten diferenciacions i distincions socials, doten d'especificitat a la trama organitzativa d'una societat i tenen una dimensió política, una de cultural i una d'econòmica. Teixeixen lligams i suposen pràctiques de reciprocitat i de cura i formes de poder. A més, constitueixen associacions d'inclusió i d'exclusió que poden ser automàtiques. Un pot, per fer, així en València podem pensar en les falles, que és un exemple molt clar d'això. Entrar en una falla és entrar en una dimensió de reconeixement identitari i territorial important i és pràcticament automàtic. No entrar en la falla no és que sigui tan fàcil, però un cop en un estat dins té este reconeixement. No? És un assumpte prou relacionat amb l'etnicitat, ja que els aspectes característics d'un nosaltres i els límits amb l'alteritat se sostenen sobre relacions intersubjectives. Associacions, moviments socials, grups informals, grups de parents, es conformen i són experimentats a través de relacions entre subjectes que estan en posició de desigualtat segons eixos de gènere, generació, orientació sexual, classe, etnicitat, que es creuen interseccionalment. És a dir, de manera que configuren situacions de dominació de poder diferents segons cadascuna d'elles. Per aquesta combinació de cohesió i de desigualtats, podem parlar de les sociabilitats com el ciment que es troba en la base de qualsevol societat. Les etnicitats contribueixen específicament a delimitar simbòlicament el camp de relació dels subjectes, atorgant valor a relacions i objectes i trobant nous llenguatges i espais d'expressió, de manera que tenen una relació directa amb les sociabilitats. L'etnografia, per la seva banda, que també apareix en el títol d'aquest discurs, és un mètode bàsic per aprendre les etnicitats i les sociabilitats, també moltes altres coses, però aquestes dues en particular. Des dels anys 80 del segle passat, Clifford Geertz ens va convidar a concebre-la com un acte d'immersió sistemàtica en un context de significats i, per tant, com una mena d'experiència. Avui l'etnografia segueix enfocant la realitat amb una disposició i una mirada que suposen participar amb continuïtat en la vida de les persones per comprendre aspectes significatius. Ara bé, les condicions espaciotemporals de recerca i les exigències acadèmiques o professionals de vegades comporten que s'apliqui la mirada, la posició i les ferramentes pròpies de l'etnografia sense el que era tradicional. Fem-nos una idea, si jo estigués així fora un antropòleg de finals del XIX o principis del XX, doncs segurament estaria explicant que vaig passar 9 mesos vivint entre uns indígenes en una illa i que no vaig menjar-me d'ahir. Segurament no parlaria dels que no eren indígenes, que també hi eren però no li interessaven molt a l'antropòleg de l'època, i diria això. No és el cas, no? Però és que a més, no és el cas per moltes raons, però una de les coses que passa és que la vida avui dia acadèmica i la forma de fer investigació fa que la immersió no siga aquesta immersió d'estar molt de temps en les persones, sinó que fa que siga més intermitent, no? Més intermitent, i que les persones no siguin persones estranyes i llunyanes no occidentals, sinó persones com la pròpia persona que investiga. No? Això canvia bastant l'etnografia i pot fer que siga realment una cosa un poquet particular, i per això he decidit no parlar d'etnografia, sinó d'enfocament etnogràfic. Perquè per parlar d'etnografia pròpiament dita hauríem de fer el mateix que feia el senyor Malinowski, Franz Boas, que eren els pares fundadors estos, que eren sobretot pares i poques mares, que feien aquestes coses. No? Bé, una aproximació, aquesta aproximació, que seria, per tant, una aproximació més episòdica, però igualment que persegueix la profunditat, i que és imprescindible avui per abordar sociabilitats i etnicitats. Una aproximació que pot
com en el meu cas i del que contaré avui, les persones d'Oriols ho saben, jo no visc en el Riol, sempre vos dic que és el que me faltaria i que m'agradaria poder viure amb vosaltres, viure en els Oriols, però no visc allí. Tot i amb això, jo dic que intento aspirar a fer etnografia en el sentit de poder submergir-me i tindre relació en el context i entendre les coses el més possible a prop de la gent que viu i que esteu ahí tots els dies, no? I l'última cosa que voldria dir en aquesta primera secció, que és sobre el títol, és per què ens referim a mons contemporanis. Diu, claus per comprendre els mons contemporanis. I què seria això? Sobre la noció de mons, d'acord amb Marc Auger, parlem de formes diverses d'ordenar i de conèixer la realitat, de produir i de reproduir pràctiques i concepcions en contextos locals que mantenen contacte a través de persones, objectes o infraestructures. És a dir, parlem de contextos de significats. Mons en termes també subjectius, els mons de les persones. Per altra banda, segons diverses autores i autors, és contemporani tot allò conformat per maneres de vida i d'organització, relacions socials i concepcions culturals originades i o desenvolupades més enllà de l'aurora del capitalisme, de l'estat-nació burgès, del progressiu desenvolupament de mitjans de comunicació i transport, de la ciència i del pensament occidentals com a fonament explicatiu de l'univers i, en fi, de la idea del progrés i l'unitat en mans dels humans, que són coses que avui dia són molt contemporànies de la nostra contemporaneitat. Ja no podem pensar que podem tenir el coneixement absolut, que tenim la veritat absoluta, que podem tenir el progrés en les nostres mans. Això ja no és així, tampoc el capitalisme ha avançat molt, l'estat-nació també, és el món contemporani. L'antropologia social i cultural està cridada a contribuir a la comprensió dels mons contemporanis escodrenyant etnogràficament les dinàmiques de construcció d'etnicitats i l'establiment, consolidació i transformació de sociabilitats que els ofereixen un suport sociocultural bàsic. Us proposo fer una reflexió sobre això, sobre la comprensió a partir del treball etnogràfic, a partir d'un lloc, com diu el títol, que és el barri valencià dels Oriols. Primer, unes paraules molt breus sobre els Oriols, podríem dir-ne moltíssimes, però si haguera de fer un resum, que és el que vaig intentar fer, diríem, a finals del segle XIX, els Oriols era un poble que fou incorporat a València. Els anys 60 i 70 del segle passat va créixer en plena expansió urbanística desenvolupista per acollir persones immigrades de diversos llocs d'Espanya, molt de pressa i d'una manera bastant desordenada, hem de dir també, no? Amb manca d'infraestructures, com molts altres llocs, infraestructures que van ser reivindicades per el propi veïnat que va lluitar per a tenir-les després, no? Al llarg del que portem de segle s'ha consolidat com el barri de la ciutat amb més proporció de població d'origen estranger de la ciutat de València. El perfil dels residents és ètnicament molt divers. Hi ha, sobretot, descendents de persones nascudes de l'antic poble, migrants de diversos llocs d'Espanya que s'instal·laran al barri en aquella anys d'expansió. Evidentment, els fills de totes aquestes persones també, no? Població gitana espanyola, que també hi era en aquell temps, i població nascuda a l'estranger. La renda mitjana per persona està força per sota de la del conjunt de la ciutat i una part del barri està considerada oficialment en el que s'anomena zona vulnerable. Una part del barri, que no tot. Malgrat que moltes vegades es parla del barri com si tot fos vulnerable, és una part. És la pràctica totalitat, aquesta que és coneguda com a vulnerable i determinada com a tal per les autoritats i l'administració, coneguda com Barona, que és el nom que tenia, el cognom que tenia el senyor que va promoure la construcció d'habitatges per a gent obrera que se van fer ahir. En Barona els carrers són estrets, densament poblats i transitats, hi ha antics locals comercials, molts dels quals estan tancats, habitatges xicotets, alguns molts sense ascensor, alguns amb aluminosi i una part dels quals han estat ocupats després que quedessin buits per impagament d'hipoteques. A la resta del barri hi ha habitatges de més qualitat, amb una renda major per habitant, en unes zones més que en altres. A més, Barona està associat en la memòria del barri i de la ciutat en conjunt amb les drogues, les bandes de joves que feien xicoteta delinqüència als anys 70 i 80, sobretot els 70, també. I és una paraula, un terme que ens parla d'un poc d'estigmatització d'esta zona, no? Alguns carrers dels Oriols compten també amb tendes de diferents tipus, forns, perruqueries, bars, algun restaurant que els aporten un caràcter comercial, amb un caràcter bastant divers, no? Hi ha un ric teixit associatiu que inclou des d'associacions i plataformes veïnals entitats de diverses confessions religioses, passar per confraries, falles, ONG de suport a població immigrada de l'estranger. A més, hi ha una església evangèlica, dues esglésies catòliques, un temple sikh, un centre islàmic amb un oratori. En els darrers 8 anys, els Oriols han sigut objecte d'intervencions d'urbanisme participatiu, molts processos participatius, algunes persones que han participat en uns quants, s'han desenvolupat investigacions socials i darrerament ha sigut focus d'atenció municipal al voltant d'una preocupació veïnal per les condicions de vida i sobretot per l'habitatge i la seguretat ciutadana. Tot plegat sense deixar de fer-se sentir un sentiment de relegació,
El barri configura un context marcat per processos de transformació urbana, participació social, inserció de població immigrada, que el fan terreny d'especial interès per a la comprensió del paper de les etnicitats i de les sociabilitats en la Constitució i el desenvolupament dels mons contemporanis a través dels quals podem arribar a través del propi barri, no? Us proposo fer això a partir de dues seccions. Una secció sobre el que seria el món offline i l'espai físic i una altra parlant de connexions transnacionals i entorn digital. En el primer cas, en el cas del el títol de la secció seria etnicitats i sociabilitats localitzades offline, a veure què vol dir tot això, diríem que, com suggeria a Padurai, idees, objectes i persones i finances circulen entrellaçant globalment els mons de les persones separades físicament per milers de quilòmetres, de forma que es poden sentir, tot i aquesta distància i aquesta separació, com si sigueren un sol veïnat. Les manifestacions d'aquests fluxos poden prendre en cada context local una forma particular en el que Robertson va denominar, pensant en el seu cas, en màrqueting, i que després s'ha estès a molts altres sectors el concepte de localització, parlant de de localització, d'aquest concepte, que barreja l'expressió global amb local. L'aproximació etnogràfica a contextos locals, com els Oriols, permet comprendre aquest creuament de fluxos a diferents escales, local, global, i la seva condensació en etnicitats a través de sociabilitats. Els contactes i els intercanvis formals o informals entre persones en diferents posicions són bàsics perquè actuen sobre el seu món i de retuc sobre el món dels altres. Una actuació, i el fan a més que sigui un món compartit, una actuació que passa per interpretar d'una manera que s'imagina definitiva sense mai ser-ho, què comparteix entre elles i què resulta aliè. I ahí és on entren les etnicitats, repetiré això, sense saber-ho s'imagina com si siguera definitiu. A mi sempre m'agrada explicar, quan parlo d'etnicitat, em diu, no, l'etnicitat també són els quipis, són, jo què sé, escare crisna, no. L'etnicitat té un component molt clar. Si vosaltres sou d'un poble i ho penseu, tu no pots renunciar mai a ser del poble. No pots anar un dia als del poble i dir, mira, jo no soc del poble. No se pot fer, perquè hi ha sempre un component biològic, alguna interpretació biològica que està ahí. Per això és aquesta idea de que és prou automàtica també i no se pot... Se veu com a definitiva, a més, com si no se poguera negociar, no? La imaginació de mons compartits i aliens té un component ètnic quan s'apela precisament a la naturalesa ancestral de la vinculació a un gentilici i de la presència a un lloc i quan es veu com a estrany a qui encarna un altre caràcter ancestral més o menys atribuït. És un món amb una delimitació simbòlica que es va construint a través de les relacions, de les sociabilitats, en les interaccions quotidianes duetes a terme des de posicions marcades per l'ensitat, però també per altres coses, la classe, el gènere, la generació, l'orientació sexual. Es va construint una certa noció de veïnat i se'n delimita l'abast, qui és veí i qui no és veí. O qui és veïna i qui no és veïna, clar. Així les etnicitats contribueixen a fer d'un context com els Oriols el que Marc Auger denomina un lloc antropològic i que podem sintetitzar amb la idea que s'associa un marc territorial amb una identificació col·lectiva amb tot el que comporta. Com si Jiré Michel Agier, un altre antropòleg també, és com es concreta el paper de les etnicitats com un llaç entre la cultura i la integració del conjunt d'una societat. En les intervencions socials, les iniciatives i l'atenció mediàtica institucional sobre el barri, les etnicitats han tingut influència. De fet, el caracteritzen en relació al conjunt de la ciutat i contribueixen a significar-hi la vida quotidiana. Categories de caràcter nacional, altres de més genèriques i de vegades algunes que poden ser despectives, o categories més locals, afloren en situacions en què el contacte entre les persones en la seva dimensió interètnica és important per motivar les pròpies pràctiques, prendre decisions, interpretar què fan els altres i per què ho fan, valorar la vida al barri i, en general, caracteritzar la identitat, la realitat més propera, amb traces a vegades definides. Amb la significació de categories i identificacions ètniques particulars es dona el que es coneix com a etnificació. Això de vegades comporta construir imatges de sociabilitats segregades, que vol dir que separem les persones, no ens en donem compte i com que ens sentim que som membres d'un grup, doncs ens sentim més apropats a tenir aquesta relació o no tindre-la, no? O a practicar aquest tipus de segregació, és a dir, a fer segregació sense voler, a lo millor, no? Perquè ens sentim més a prop d'aquells que ens sentim més propers, no? O que som el mateix. La qual cosa pot reforçar l'etnificació, és un cercle, no? Quan més relacions tenim amb aquestes persones amb les que ens sentim a prop, més se tanca el cercle i més se converteix en una espècie de centrifugadora, o podria ser això, no? Això en termes ideals, perquè després ja veurem, hi ha situacions en les que no passa, no? De quines pràctiques i de quines interpretacions i valoracions parlem? De manera sintètica i sense cap intenció de ser exhaustiu, podria parlar de pràctiques com dur els infants a l'escola, a una determinada escola, utilitzar els espais públics, uns espais o uns altres, organitzar i celebrar festes, obrir un centre associatiu i desenvolupar activitats per millorar la vida del barri,
o per recuperar-ne la memòria i també comprar i vendre productes. En el fet de dur o no els infants a un centre educatiu, per exemple, hi pot passar el desig que compartisquen centre amb cert perfil d'estudiantat. És a dir, que als col·legis públics dels Oriols, per exemple, hi ha molt alumnat d'origen estranger, mentre que als centres concertats n'hi ha molt poc. Aquesta distribució no corre exclusivament als Oriols, i respon, se coneix en altres llocs també, i respon, entre altres coses, a la selecció de centre educatiu per part de progenitors que en alguns casos creuen que l'educació dels seus infants es veurà afectada, i a vegades no positivament, per la presència de persones d'origen estranger, migrants, en la mateixa escola. També pot passar el contrari. En alguns casos, pot ser que algú valore positivament, com a demostració d'una escola pública, que en aquesta escola vinguin persones d'origen estranger també. Per tant, l'etnicitat és important per a aquesta qüestió. Igualment, en algunes cantonades i en alguns pans d'un parc, si parlarà d'espais públics, es trobem ocasionalment persones immigrades de l'estranger. Són concentracions temporals en un context en el que el més freqüent és el mínim contacte propi de l'urbanitat. Passar pel carrer, trobar-se en algú i que creues i ja està, no? És a dir, que és el més lògic en una ciutat i no demanes explicacions de res. Als Oriols, situacions de violència, però recentment s'han produït en algun punt molt concret, en una cruïlla, per exemple, que han estat associades per algunes persones, no per tothom, però per algunes persones, amb joves d'origen estranger. Aquest és el perfil de part de les persones que protagonitzen agressions i robatoris i intimidacions relacionades amb la compra de venda de droga, insistisc, en un punt concret, que no en tot el barri, malgrat que la premsa, i ahir també se veu lo de l'etnificació, el que fa és estendre això com si fos una cosa que estigui, com si fos el Bronx, el conjunt dels Oriols, no? Però no totes les persones fan aquesta interpretació. L'associació de dir entre jovent estranger que pot connectar aquesta associació amb la violència, amb el discurs d'una extrema dreta que a més ha sabut trobar en el barri, tot i que el barri se li ha resistit molt, ha sabut trobar almenys en dues ocasions clarament un espai. En 2014, i va eixir en la televisió, va ser escenari una plaça del barri d'un repartiment d'aliments exclusivament per espanyols, per part d'un partit d'extrema dreta, i en 2019 una associació d'aquesta orientació va obrir un local al barri que si no m'enganye, afortunadament és bastant ignorat, ha sigut ignorat pel veïnat del barri. Em diuen que a més està tancat en aquests moments i encara més ignorat. Clar, la diversitat ètnica i la presència de persones immigrants feien oportuna la iniciativa per a aquesta gent, perquè, clar, la cosa consistia, entre altres coses, en refermar els límits de l'espanyolitat i de la identitat ètnica en aquest sentit, i era una cosa que els resultava bastant útil. En contraposició, però, hi ha un important activisme pel reconeixement de les minories ètniques al barri i per la interculturalitat que ha anat comptant amb la complicitat, a més, de l'administració. Els espais públics són també escenari privilegiat de rituals que escenifiquen i passa a parlar de festes una certa noció de comunitat. Parlem especialment, per exemple, de les festes de Sant Jerónimo, del patró del barri, que era patró del poble en el seu moment, i el que està consagrada l'ermita que està, una ermita que està ahí, no? També de l'Eid el-Adha o Festa del Corder, de les falles o de les jornades interculturals. En tots els casos, potser menys els dos darrers i sobretot l'últim, es manifesta públicament una experiència comunitària en què participa de forma gairebé exclusiva un sector de la població que podíem qualificar d'ètnic aplicant aquesta definició que he desplegat així. Així, per exemple, els clavaris que celebren les processons i actes del patró del barri són persones, sobretot, d'origen espanyol. Els que celebren la festa del Corder, sobretot, són persones d'origen estranger. I no només, però també d'origen estranger, sobretot. Les falles hi ha un poc més de varietat i, sobretot, el que a més celebra la varietat i la busca són les jornades interculturals que fa bastants anys que se celebren al barri de fa prou temps, no? Encara que apel·len per a ser interculturals, han d'apel·lar a algun referent, alguna identitat nacional, algun grup concret, no? Aquest darrer tipus, les jornades interculturals, construeixen la imatge d'un barri intercultural que té ressò al conjunt de la ciutat i representen un esforç per construir una mena de llaç veïnal que travessa les diferències ètniques, tot i que es fa amb l'eco de referents ètnics concrets, com deia fa un moment, no? L'apel·lació a la diversitat ètnica present al barri es projecta també quan es tracta de reclamar la millora de les condicions de vida. Manifestacions, assemblees, reunions amb representants polítics són protagonitzades al barri per persones de diferents orígens, amb un important impuls d'associacions també nascudes per recolzar precisament a persones d'origen estranger i que se sumen al que és un intent de lluita ciutadana i veïnal, no? Tot i això, i també algunes associacions que precisament han nascut perseguint la construcció de la convivència interètnica. Tot i això, algun col·lectiu sembla quedar més al marge, també és veritat, i en són conscients les pròpies persones del barri, per exemple, en el sector comercial. Pakistanesos, xinesos, són col·lectius que queden un poquet més allunyats d'aquestes qüestions, d'aquesta participació, no? Malgrat que s'intenta que estiguin també, no? I per últim, una última qüestió és el comerç. El comerç i els negocis,
La fascinació per la diferència pot ser motor d'iniciatives empresarials que comercialitzen la necessitat i l'alteritat, constituint una forma d'articular fluxos globals i pràctiques locals. Com van mostrar Komarov i Komarov, l'etnicitat pot constituir una mercaderia produïda i distribuïda sobre la base de l'ancestralitat, l'autenticitat i l'emoció. Quelcom especialment central en un context com el que avui tenim, on el consum és una via important per vestir la pròpia identitat. Si segons Clifford Geertz, la revolució, en un treball que va fer fa prou temps, ell deia que la revolució integradora, resultat de la creació d'estats postcolonials, modernitzava llaços ètniques primordials en forma d'estructures estatals, podem dir ara que el mercat permet institucionalitzar i modernitzar novament aquest tipus de llaços arreu del món. La reificació cultural que sol associar-se a l'etnicitat en reforça el potencial de mercantilització, de fer un producte autèntic reconegut per tothom, i alimenta l'esfera dels jaciments d'autenticitat, patrimoni, art, experiències d'oci, restaurants, que basen una economia de béns intangibles. D'aquesta manera, el futur de les etnicitats és indissociable de les opcions que ofereix el mercat. Les arts populars, teixits, talls de fusta, cistells, formen part d'expressions culturals tradicionals susceptibles de ser reconegudes per l'Organització Mundial de la Propietat Intel·lectual en aquest sentit. Vendre mercaderies d'aquest tipus i d'altres com aliments o ferramentes invoca categories ètniques davant de qui recerca exotisme o qui busca productes que evoquen el seu propi origen i ofereix també una certa expectativa de negoci sobre la base de contactes i de canals particulars. Això explica que obris en un barri com els Oriols, és lògic que obris determinat tipus de comerç perquè hi ha població que té una procedència que n'hi hagi a comprar també i gent que pensarà que ho trobarà ahí, no? Així hi ha comerciants a qui podem qualificar d'emprenedors ètnics perquè posen en marxa establiments dirigits a un perfil de client per al qual és significativa l'associació dels productes amb un origen ètnic i que, per tant, substenten la seva distribució comercial sobre la diferència ètnica com a valor. De retruc, a més, permeten construir espais de sociabilitat en els locals comercials. A través de la venda i del consum, siguin comerços o també en pràctiques turístiques, l'etnicitat es tradueix en l'experiència d'un nosaltres tradicional o d'un ells exòtic que pot anar carregat d'emotivitat i també de nostàlgia i que mostra el paper de significació del consum. Aleshores, el món sencer esdevé interlocutor d'emprenedors ètnics amb mitjans i elements globals que acaben fent de mitjancers entre l'escala local i l'escala global, o sigui que és una de les formes per les quals podem dir que en Oriols està passant aquesta cosa de la localització. No? Els Oriols ofereix un terreny comercial en aquest sentit arrel de la presència de població de diversos orígens. Hi ha carnisseries, halal, verdoleries, perruqueries, supermercats que ofereixen productes dirigits a població d'origen estranger o a qui busque consumir-los com a mostra d'alteritat o d'exotisme. I d'aquesta manera el mercat es mostra en les etnicitats. A més, darrerament s'ha posat en marxa una iniciativa per promoure visites guiades al barri que, sota el nom de Diversity Tours, conviden a conèixer-ne la història i la memòria, glossant la diversitat ètnica present i passada. Les guies són majoritàriament persones d'origen estranger, les visites van dirigides ara per ara a donar a conèixer el barri a altra gent d'altres barris, de la pròpia ciutat, a estudiants d'instituts, a gent d'universitats populars, però podria ser una via de visites turístiques en el futur. De fet, és un projecte que s'ha fet en connexió amb Bilbao, i en Bilbao sí que s'està fent. Realment s'ofereix com a visita turística la visita a un barri fet d'esta manera. Les decisions i les pràctiques que acabem d'esmentar es comparteixen en la interacció quotidiana en relacions de sociabilitat que van construint diferents mons socials al barri, segons l'origen ètnic dels que es relacionen. No obstant això, no són mons hermètics. Es donen escenaris compartits o almenys amb referents ètnics superposats. En definitiva, els Oriols es construeixen etnicitats en termes locals en la mesura en què creuen el barri, fluxos globals que es concreten de forma particular en un context local o local on hi ha cert moviment urbà i associatiu i una memòria i una història particulars i específiques, diferents de les d'altres llocs. Les sociabilitats resulten fonamentals en la comprensió d'aquesta concreció. Enfocar-les etnogràficament resulta la millor manera de copsar els processos de construcció d'etnicitats i el seu paper. De fet, aquest enfocament passa de ple per la participació de qui practica l'etnografia en les sociabilitats. Es tracta de compartir vida en la mesura del possible amb les persones del barri, interaccions, experiències, records, silencis, presències, absències, compromisos, saber un poquet de prop com viuen tot això. No? Jo a mi m'agrada dir sempre, i mira la gent dels Oriols ahir, m'agrada dir, i per què sempre els Oriols? Mireu, perquè jo penso que, a part d'esta identificació en el lloc, està la qüestió de fer aquest treball de forma continuada. Perquè una de les coses que pot passar és que si fem treballs episòdics, el coneixement es converteix en una cosa de te presentes al barri, te'n vas a un altre barri, perds el fil de l'evolució de les coses, el contacte amb les persones. Este és un poquet el que s'aspira en l'etnografia, per això consisteix en endensar-se en aquestes sociabilitats. No? Parafrasejant un antropòleg d'origen mallorquí, Jaume Franquesa,
Es tracta de fer una tasca de reconeixement del present en tota la seva potencialitat. I quan no intervé l'antropòleg mitjançant l'etnografia, fent una acció directa amb els subjectes, amb manifestacions públiques o projectes d'intervenció, almenys ho pot fer en diàleg particular amb les persones que una altra antropòloga d'origen argentí, en aquest cas, Carolina Kobylinsky, va anomenar interlocutors etnogràfics, que són les persones que estan allí, les que viuen allí tots els dies. No? Amb això, la disposició a qüestionar allò donat per descomptat pròpia de la perspectiva científica pot convertir-se en una forma de comprometre's amb els subjectes en la tasca d'explorar potencialitats del present per al futur, per al seu futur, el de les pròpies persones amb les que treballem. No? Justament un enfocament etnogràfic compromès amb els subjectes i també atent al paper de les polítiques públiques i de les desigualtats permet evitar interpretar les categories ètniques en elles mateixes com si foren una sola causa en ella mateixa. És a dir, que sí que estem parlant d'etnicitat, però parlem d'etnicitat no vol dir que no parlem de qüestions socials, per a res. Connexions, i acaba l'últim bloc ja, connexions transnacionals i horitzons online. Els mons contemporanis es troben entrelligats per les trajectòries de subjectes, com dèiem abans, que se manegen. Són connexions que són conegudes avui dia com a transnacionals. Els negocis ètnics, per exemple, dels que parlàvem abans, són exponent de relacions que connecten els Oriols amb localitats que estan a milers de quilòmetres a través de la circulació de mercaderies, finançament o mà d'obra. Però, a més, les persones que migren mantenen contactes amb les que es queden d'on venien o amb persones que estan de pas allà on han anat. No? Totes tenen fotografies o objectes que evoquen o representen l'absència, també les obligacions de reciprocitat, els rituals de cura i la cura, les obligacions de cura amb les persones que són els seus familiars que estan en aquestes fotografies o que tenen a veure amb aquests objectes. Així ho explica una antropòloga, Loreta Baldassar, qui també doncs explica la importància en la distància de les qüestions de la cura. Es mantenen identitats ètniques constituint diàspores, és a dir, pobles escampats, no? Amb implicació política en relació a través de remeses econòmiques, s'envien diners, se mantenen relacions, de forma que es configuren camps de relació que vinculen i apropen territoris allunyats. És una dinàmica que es pot veure potenciada per internet com a marc que, com deia Hein, vesteix espais d'experiència que combinen, i és important dir això, entorns online i offline. Fer això que estic explicant d'internet no és al marge de lo que he explicat abans. No? En relació a les indicitats, internet ha permès la creació de veïnats virtuals i més extensament de diàspores que experimenten un nacionalisme de llarga distància. Per definició, l'afiliació ètnica s'hi expressa de forma més intensa i lliure, tal com ha apuntat Aidar, s'observa, de nou, una activació de lleialtats a través dels mitjans, d'una manera similar a com va passar la impremta. És com una revolució cultural gairebé com la que va fer la impremta, no? Es manté un lligam online amb membres genèrics, és a dir, que no els coneixes necessàriament però t'identifiques en ells, no? D'un mateix col·lectiu a través de notícies, símbols que es visiten en la xarxa. Però, a més, les noves tecnologies faciliten la comunicació amb les persones concretes del propi grup familiar encaminada a la cura transnacional, amb el que l'autora que citem abans, Loreta Baldassar, constitueix, segons diu ella, una copresència virtual. Estan juntes encara que no estiguin físicament una al costat de l'altra. Això requereix de disposar de tecnologies, capacitat d'usar-les, que no és igual per a les persones de tota de la mateixa educació ni d'edats diferents, no? I també temps i organització. Amb tot això, emprendre negocis ètnics és possible també en un context com internet, però que a una connectivitat que facilita la mobilitat i la flexibilitat, que en el capitalisme és molt útil, no? En general, acostar-se al ciberespai és fonamental per comprendre els processos en els quals pren sentit el món dels subjectes, fins i tot si aparentment estan ancorats a un lloc. En el cas dels Oriols, he de dir que això no sé si és una qüestió d'edat, els que ens costa entrar en internet i fer investigació i hem navegat un poc, podem navegar. Jo he fet l'exercici dels Oriols de buscar, no? On estan els Oriols a la xarxa. No? I bé, m'ha cridat especialment l'atenció un tipus de producció en Facebook que existeix en molts altres llocs, que és la literatura de no eres de sinó. No? No eres de, en el cas d'Oriols es deia originalment la pàgina no eres de Barona sinó, ara es diu jo soy d'Oriols, no? El qual fa pensar un poc aquest joc de noms, però està ahí aquesta qüestió. No? Són pàgines que vinculen la memòria compartida en un lloc per a les persones que se'l senten seu. Per exemple, este compte de Facebook combina comentaris i imatges del passat amb mencions del present, tot amb l'afegit de la publicitat, que també és una qüestió que està ahí, d'empreses, de serveis, de gent que ofereix coses a la gent del barri i ho fa allí, en aquesta pàgina, no? També gent de fora que també ofereix ahir coses, no? Tot amb l'afegit de publicitat de tot això no deixa de ser una manifestació d'etnicitat al voltant de la memòria. Per què? Clar, no estem parlant de que s'explicite, però no s'explicita, però està implícita perquè, per exemple, les memòries són de persones que han nascut al barri, la major part, són fotografies. La veritat és que té un punt nostàlgic
que un veu com era el barri fa 30, 40 anys, o 50 anys, o 60 anys, i fotos més antigues que estan posades ahir, lo qual, sense que sigui a voluntat de les persones que han fet la pàgina, òbviament no inclou moltes vegades a persones que han arribat més tard i que potser han vingut de l'estranger. No? Aquest és el component ètnic, no? Que no és una cosa desitjada, ni volguda, ni pensada, d'exclusió per part de les persones que fan la pàgina, però que és el resultat que té. No? Això sí, es troben referències episòdiques, a vegades, parlant d'alguna presència d'immigrants en relació amb problemes de seguretat o de neteja, algunes persones, també hi ha rèpliques d'altres persones que diuen això que estàs dient no és veritat, no? Estàs parlant d'immigrants en uns termes que no són correctes. No? També hi ha difusió d'iniciatives d'interculturalitat, les jornades interculturals que deia, i també la població gitana apareix esmentada en relació a una violència i a un passat que protagonitzaven també persones paies. No? Per tant, trobem un poquet tot el nucli ahir en online. No? En aquests llocs online es pot seguir el fil de sociabilitats que es presenten mediatitzades pel contingut que els és propi, vinculat a la memòria, a la valoració o a la presentació d'esdeveniments. Manca fer-ne una anàlisi detallada, faltaria fer això, i seguir més discursos i llocs en la xarxa, però és possible observar-hi ressons de dinàmiques que també passen fora de la xarxa, offline, i la interpretació de categories ètniques específiques o genèriques, perquè immigrant o estranger, gitano o paio, acaben tenint un determinat significat en el context físic del barri i també en la xarxa. També en la dimensió que seria, dic, soc, la paraula barona, que té unes connotacions també identitàries o pot tindre-les. No? L'enfocament etnogràfic es pot enriquir amb l'orientació digital episòdica que ha aplicat puntualment com a complement d'una etnografia offline, amb l'ús de Facebook per relacionar-se amb persones o saber un poc de què és el que els hi passa. No? I al capdavall, si l'etnografia comporta flexibilitat, això es veu accentuat quan es tracta de treballar a internet, tot i que també es dona una extensió dels horitzons d'allò que considerem camp, que requereix, entre altres coses, un encreuament amb la realitat presencial. És a dir, fer treball de camp online, però també offline, combinar les dues coses. A més, encara que es pot participar de converses, les situacions de comunicació no es poden observar d'igual manera perquè no s'accedeix al marc físic, perden veracitat, hi ha gent que enganya directament a la xarxa, que diu mentides, ja ho sabeu perfectament. No? En qualsevol cas, els horitzons d'un barri s'eixamplen de manera que es fa necessari anar a la xarxa per fer-se una idea de la riquesa de formes d'imaginar-lo. I vaig acabant ja. En conclusió, als Orriols i arreu, les etnicitats poden comportar un caràcter ancestral recolzat sobre sociabilitats que no són alienes al poder sobre les pràctiques i les representacions socials per part de qui es relaciona des de certa posició. A més, les sociabilitats i amb elles la possibilitat d'incorporar a altri i els límits interètnics són enteses de diferents formes en termes tradicionals. Per altra banda, hi ha construccions d'autenticitat potencials a través del mercat i del consum que d'alguna manera proporcionen atribucions de valor a l'etnicitat. Amb tot, el lloc és exponent del potencial d'interconnexió dels mons contemporanis. D'una banda, les connexions transnacionals enllacen llocs i generen diàspores, refermant lleialtats i relacions transterritorials que comparteixen persones que migren entre diversos territoris, altres que hi romanen, i podem dir també persones que no han emigrat però han estat estan en el lloc vivint en elles. No? D'una altra banda, internet amplifica els àmbits de relació en què es poden projectar el caràcter ancestral i les construccions d'autenticitat vinculades a les identitats, les qüestions de la memòria, el que dèiem també abans, i estén les capacitats de connexió transnacional. Al capdavall, finalment, cal redefinir la relació entre etnografia i llocs per caminar envers una pràctica etnogràfica centrada en contextos. La comprensió dels mons contemporanis és més possible si comprenem les etnicitats i les sociabilitats a través de l'enfocament etnogràfic de contextos locals com els Orriols, i ho serà més encara amb la consideració de les mobilitats, les connexions internacionals i els entorns virtuals característics del nostre temps, que és convenient incorporar al treball etnogràfic. És una tasca a la que m'he sentit cridat des de fa temps en una trajectòria en la que m'han acompanyat persones, moltes de les quals esteu així, i no vull acabar aquest discurs sense agrair-vos aquest acompanyament que segurem seguirà impulsant a interrogar-me sobre el món de les ciències socials, des de les ciències socials, i a contribuir també des de l'IEC a que altres persones també ho facin. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Moncusí. Ara farà la resposta la doctora Josepa Cucó. Bé.
Com no està la rectora, no li vaig a saludar. Ho tenia preparat aquí. President i membres de la secció de Filosofia i de Ciències Socials, companys i companyes de la Universitat de València, benvolguts i benvolgudes. Jo crec que avui és un dia d'alegria i celebració per a tots i totes nosaltres, perquè amb el seu discurs de recepció, l'Albert Moncusí Ferrer, professor de la Universitat de València, entra per la porta gran, és una porta virtual que ja l'ha creuada, però ara la creua amb so de trompetes, diríem, per la porta gran de l'Institut d'Estudis Catalans en la seva secció de Filosofia i Ciències Socials, que per cert és la més noveta de totes de les seccions que hi ha a l'Institut. I dona, a més, públicament testimoni dels seus coneixements i del seu savoir-faire antropològic, uns sabers que a mi, com a padrina ritual, que l'acompanya i recolza, em pertoca glossar. En la meva intervenció, que serà més breu encara del que tinc escrit, perquè moltes coses de les que jo havia escrit o l'ha dit la rectora o ha dit el meu president, doncs llavors jo vaig a anar acurtant. Però en la meva intervenció vaig a fer dues coses. Vaig a esbossar alguns dels principals trets de la seva vida acadèmica, sobre la qual planeja el seu tarannà participatiu i el seu compromís amb el nostre país i amb la nostra llengua. Però vaig a començar amb una petita confidència, en la qual revelaré els inicis d'una relació que mantinc amb l'Albert des de fa més de 25 anys. Albert fou alumne meu d'un programa de doctorat d'antropologia urbana de la Rovira i Virgili. Però tanmateix la nostra relació més propera i personal va tindre lloc un poquet més tard, en un viatge estiuenc que vaig fer a Puigcerdà, convidada per la Dolors Comas d'Argemir i Joan Josep Pujades, antropòlegs, col·legues, amics de la Rovira, que aleshores feien treball de camp en aquells paratges pirinencs. Els acompanyaven dos joves investigadors que feien llavors treball de camp per a les seues respectives tesis doctorals i resulta que un d'ells era l'Albert Moncusí. Tots plegats varen compartir casa, varen compartir dinars i sopars i, a més, unes substancioses tertúlies en les que intercanviarem experiències i succeïts etnogràfics. Poc de temps després, en l'any 2000, Albert Moncusí va obtindre una plaça d'ajudant, no doctor, tout court, d'antropologia al Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de València, en la que ha treballat ininterrompudament fins ara. La seva tesis doctoral, llegida dos anys més tard, va suposar el punt de partida d'una línia principal de recerca en la qual podem distingir dues orientacions destacades. Aquesta línia principal de recerca té que veure amb identitats col·lectives i també té que veure amb interaccions o relacions interètniques. Com veieu, dos camps dels quals ens ha parlat de la seva intervenció. Dins d'aquesta gran línia de recerca, n'hi ha algunes més, però no tan importants al meu parèixer, podem distingir, com he dit fa un moment, dues orientacions destacades. La primera està relacionada amb les identificacions etnonacionals en espai de frontera i representa una continuïtat amb la seva tesi doctoral, amb el treball doctoral que va fer a la Cerdanya francesa i la Cerdanya espanyola,
és a dir, la Cerdanya catalana. La segona connecta, aquesta segona línia, connecta amb les migracions i la convivència intercultural en àmbits urbans. I s'obre també a la sociabilitat i les relacions transnacionals. Aquest darrer camp de recerca, com un altre que cultivarà menys intensament, però que jo pense que també és molt sucós i substanciós, que és el que té a veure amb els processos de patrimonialització i con, influenciats per la UNESCO, diríem, patrimonialització immaterial, concepte que no m'agrada res, com si les falles foren immaterials i de què estan fets els ninots i els tratges de les falleres i els fallers. Tremebundo, no? Bé, per tant, processos de patrimonialització. Dic que aquest camp de recerca, com aquestes línies anteriors que he esmentat, varen sorgir, i diu, això ho diu el propi Albert Moncosí, d'una doble necessitat. La necessitat, com bon científic social, de reflexionar sobre processos centrals de les nostres societats contemporànies, però també algo més material, que era el poder obrir-se i col·laborar amb companys, col·legues, grups de recerca de fora, i però també de dins de la pròpia universitat. La recerca està feta també de relacions amb altres col·legues, i cada vegada, quan aquestes xarxes són més denses, millor. Vull destacar també, d'altra banda, que els resultats de les investigacions del professor Moncosí pues, han estat força fructíferes. Ja ho ha dit la rectora, i això deu ser va a missa. Però el que ho demostren són les més de 80 publicacions i a les quals se sumen el que fa un bon professor universitari, que és donar cursos, conferències, seminaris per tot arreu. De les publicacions jo destacaré els postllibres, però no s'assusteu perquè no vaig dir, no vaig a dir els títols. Estan en aquest opuscle que heu recollit i sabreu als quals jo me referisc. A mi el que m'interessa destacar d'aixos pocs llibres que es comença amb la seva publicació de la seva tesi doctoral sobre la Cerdanya, i que per cert la va publicar les publicacions de la Universitat de València, diguem, resumixen el gruix de la seva aportació científica i que ens parlen de fenòmens cabdals. Ens parlen de la contradictòria generació de les identitats col·lectives a l'Europa actual, no solament en el conjunt espanyol, sinó el conjunt, evidentment, d'Europa. Ens parlen també del caràcter pluricultural dels nostres barris, i ens parlen també de les metamorfosis o de la metamorfosis que les nostres ciutats han experimentat sota l'embat de la urbanització neoliberal. Un embat d'urbanització neoliberal que, com bé ens han explicat avui, i alguns de nosaltres també, entre ells Albert Moncosí i jo mateixa, hem treballat que si, quin era el concepte que havia parlat el Boira, la ciutat que era... Monstre. Monstre. Nosaltres vàrem parlar de la ciutat de València com la ciutat pervertida. No perversa, sinó pervertida, perquè algú l'havia pervertit. Penseu que estàvem parlant de l'etapa de Rita Barberà, no és per res. Bé, també ens parla, per tant, d'aquesta metamorfosis brutal de les ciutats contemporanes. I una obra d'Albert Moncosí que també discorre pels processos de construcció del patrimoni cultural en contextos de modernitat. De la resta dels seus mèrits, que
en són molts, voldria destacar dos coses i les vaig a posar en connexió. Voldria destacar, per una banda, el seu anar i vindre perseverant i malabar, i subratlla el concepte de malabar, de malabarisme, clar, per universitats i centres del conjunt espanyol, però també d'Europa i d'Amèrica. Un anar i vindre que ha combinat de manera inseparable amb un doble compromís, el que manté amb la Universitat de València i el que manté també amb la societat civil valenciana. Del primer compromís dona fe l'assumpció de diversos càrrecs de gestió i de representació que han combinat, jo dic ara per ara, amb el de degà de la Facultat de Ciències Socials. Albert dirà que s'ha acabat, jo no ho sé, punts suspensius. Però també això ho combina amb la participació compromesa en organitzacions i moviments de barri. Tot un conjunt de mèrits de dins, però també de fora de l'acadèmia, que plegats l'han fet mereixedor de ser elegit membre numerari de l'acadèmia, i això voldria subratllar-ho, de l'acadèmia més prestigiosa i de més antiguitat dels territoris de parla catalana, que és, evidentment, l'Institut d'Estudis Catalans. I per això tenim que felicitar a l'Albert i a felicitar-nos a tots nosaltres. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctora Cocó, que, per altra banda, volia fer notar que és la vicepresidenta d'aquesta secció, que és una altra nota de valencianitat nostra. Com ella ha dit molt bé, avui és un dia d'alegria i de celebració. Doncs fem-ho, celebrem-ho, brindem amb l'Albert i dediquem-li un altre aplaudiment de comiat.